Bon dia, aquesta setmana hem preparat una recepta de lectura per un tema una mica difícil d'explicar amb els nens, que és el tema de la mort. Us proposem aquestes quatre lectures. En primer lloc, Nana Vieja. Nana Vieja són dues porquetes, l'àvia i la neta, que viuen situacions boniques en la bellesa de l'àvia. L'àvia un dia es posa malalta i des d'aquell dia torna tots els llibres a la biblioteca, treu tots els diners del banc, diguéssim que va tancant totes les seves etapes de la bellesa. Fins que una nit es troba molt malalta i demana a la seva neta que no la deixi d'abraçar. I així és com acaba la vida de l'àvia porqueta. Un altre llibre que ens agrada molt és El meu avi i jo. També és una relació d'un avi amb la seva neta. L'avi li va deixant petons a diversos espais de la casa, fins que un dia l'avi mor i els pares li expliquen a la nena que l'avi ja no hi és. La nena es posa molt trista perquè sap que ja no rebrà aquests petons, però la mare li dona una caixa amb la nena que li ha preparat l'avi. I en aquella caixa, quan l'obre, hi ha un petó que està al cel. Llavors la nena, quan surt a veure les estrelles, recorda els petons que li feia l'avi. En tercer lloc, L'Àngel de l'Abuelo ens parla d'un nen que el seu avi, a través d'un àngel, va protegint de diverses situacions difícils a la vida. I aquest nen es va fent gran fins que el nen acaba morint, també acompanyat del seu net. I per últim, el meu preferit, és un dels meus llibres preferits, és El hilo de la vida, que a través d'un fil vermell ens explica diferents situacions de la vida d'una persona. I acaba, això, amb la mort del protagonista, i acaba amb aquest capdell de fil vermell, que és el capdell que representa la vida d'un ésser humà. Espero que us agradin i us serveixin per tractar aquest tema. Ens veiem la setmana vinent. I adiós!